5, ai, ai, ai. 4, 3, 2, ai! Ai, perdoneu, és que resulta que he fet una juguesca amb l'Èlia. I he d'aguantar 20 segons sense que l'ampolla caigui. Si perdo, faré jo el sopar. I si guanyo, el farà ella. Mireu, és molt important treballar l'equilibri. Què us sembla? El treballem? Activar-nos cada dia és molt important per a la nostra vida diària, per estar més funcionals. Mireu, farem un exercici molt senzill. Ho podem fer amb una pilota medicinal, que la podeu comprar a qualsevol farmàcia, o si no, ens podrem crear la nostra pesa. Mireu, una ampolla plena de pedres. Què treballarem? Treballarem els braços, llavors treballarem els bíceps i els tríceps, i a més també farem un treball de percepció visual, perquè llançarem l'ampolla. Quan la llancem, estirarem totalment els braços i la recollirem. Haurem de flexionar aquests braços, estirar-los i tornar a recollir. Esteu preparats? Fixeu-vos que jo ho faig amb una cadira, però també ho podríeu fer drets. Bé, flexionem, llancem i estirem els braços i recollim l'ampolla. Quan la recollim, flexionem. Tornem enrere, estiro i recullo. Vinga, seguim. Estiro i recullo. Perfecte. Una miqueta més. En portem 4, la meitat. Estirem braços i recollim. Vinga, tirem més a prop del cos, amunt i recollim. Perfecte, i anem a fer l'última. Vinga, ben amunt, ai, i recullo. Us faltaran 3 sèries més. En aquesta primera setmana tenim amb nosaltres el Sergi Vallhonrat, que és el director de Canal Reus. I li volíem preguntar al Sergi com és que fem una segona temporada de l'Activa't. Hola, Ingrid. Doncs bé, vam fer una primera temporada l'any passat i crec que és un projecte que va funcionar molt bé, va interessar molt, va tenir una molt gran acollida i considerant que li havíem de donar continuïtat i fer-lo créixer, que és la intenció d'enguany. I quines novetats hi ha? Doncs més enllà dels exercicis que seguirem fent, els divendres tindrem una secció en la qual tu vindràs una mica per explicar l'agenda que tindrem, per explicar consells també més específics de coses que podem fer el cap de setmana. I jo crec que, a més, també hem intentat que millori pel que fa a les temàtiques, no? I les temàtiques són més àmplies i crec que podem arribar a més públics. I el públic dius que podrà interactuar. Quines seran les vies per interactuar? Sí, la idea és que a mesura que anem penjant els programes i que els anem fent, la gent et pugui enviar preguntes, ens pugui enviar preguntes a Canal Reus i te les podem adreçar sobre dubtes que puguin tenir, sobre coses que poden fer per preparar una cursa o activitats que fan al dia a dia. Doncs moltes gràcies, Sergi. A tu per convidar-me. Ho heu sentit, eh? A participar.